Hola, patapums! No sé si no. Ya lo sé. Hola, patapums! ¿Qué tal? Mira, patapums, estic en Enric Pizarro! Eso soy yo. ¿No soy yo? Pues eres tú, pues soy yo. I estem prenent-nos un té. Fantàstic. Bueno, jo encara no he començat realment, però per el postureo... Un té chai. La secció haurà de dir-se prenent un té amb, però es diu prenent un cafè. Sí, perquè l'anterior era un techai amb lirios. Sí. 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 Hola, Lírios. Pues així. I res, com veieu, l'he convidat així a l'estudi Patapum, que un poc més i no cap, perquè és estretet i ell és molt gran i molt guai. I hem hagut de tens manejar presència, Joder, gràcies. Bueno, som Al seu grans. costat, la meva gossa de 38 quilos pareix un chihuahua. I l'he convidat perquè Enric també és profe de música a escoles de música, a escoles també de primària has fet algun projecte, Sí. també has fet batucada, moltes coses has fet. Sí, y talleres y conferencias y tengo una charla TED también. Vinga, hasta luego! Doncs per este mateix motiu t'he convidat, perquè, joder, molt bé, no? Que guai. Als seus 28 anyets, eres un bebè i has fet tot això allà. Sí. Un aplauso. Y follower de Patapum. Eso es, claro, ese es el motivo principal. I aquesta xica no està bé. No. Bé, doncs, Enric, primer que tot, conta als patapums i les patapums qui eres, a part de ser Enric. Pues, aparte de ser Enric, yo soy un profe de música de escuelas de música. De alguna manera en lo que me estoy especializando es en la percusión corporal. Però també faig batucada, projectes musicals varios, teatre musical, me encanta. Soc un aprenedor, si es que... Aprenedor, que guai. Si es que existe la palabra. No Sí. sé. Si no, no l'he inventat. Aprenedor professional. Soc aprenedor, sí, m'agrada aprendre moltes coses tot el rato. I per cert, m'agradaria posar-li, no sé com és l'expressió, m'agradaria subratllar que també has fet cursos per al Cefire i que pot ser algun del que ens està veient i diu, oi, jo este xic ha fet un curs en ell, doncs també, Sí. Cefire, també, check. He fet formació de professorat en València, bueno, i en moltes províncies I d'Espanya. què tal l'experiència? Superguai, Amb els profes? superguai, és molt guai treballar en profes, perquè normalment els que venen als cursos de formació de professorat són profes que se manegen i que busquen noves experiències i aleshores és superagraït estar en un grup de professors que vol que els motives i que els dones recursos. Clar, suposa que este perfil de docent és el que busca ser un poc alternatiu, no?, al que ja s'esdevinguent fent fa molt de temps. Sí, i va també l'actitud. I no n'hi ha estereotips, és a dir, n'hi ha de totes les edats, de totes les condicions, és a dir, el professor que se forma és superdivers i és molt guai. A més, està bé que facis aquesta puntualització perquè sempre pensem, els joves són els que volen... I no. Hi ha profes que porten ja 20, 25, 30 anys en docència que també tenen ganes d'innovar i això està també superbé. Totalment. Ara, m'agradaria que també ens contares quina és la teva relació amb la música. A partir de quins anys vas començar a fer música, per què vas començar, perquè molts comencen per tradició familiar. Jo, per exemple, és perquè ja els meus familiars ja eren músics de banda, etc. I tu com vas començar en la música? Pues jo vaig a seguir la tradició també, i és el meu cas, és lo típic. Jo en el meu cas, mon pare cantava en una orquesteta, en un grup de rondalla, i era molt popular, per almenys en la zona on vivim. Feia concerts, totes les setmanes tenia concerts en el seu grup de rondalla. Ah, sí? I se manejava per València, Catalunya, Múrcia, o sea, era... Com es deien? El grup Azahar, que ja no estan. Que bonic. Però sí. L'olor de la sal és superxul, o sigui, m'encanta. I a més en mascarell, en nules, estem rodejats de taronges a totes, la crema en nules. Clar. I la cosa és que, pues, des de que vaig néixer, anava als concerts de mon pare i als 2 anys, o sigui, literal, als 2 anys, ja me donaven unes maraques i me pujaven a l'escenari. Ole, clar, és que és el que té tindre família que és activa a la música, no? Que al final si té fills, pues ho va fer. Mon pare era el que cantava i aleshores a mi inclús me feien el traje a medida de xiquet xicotet i eren xiquets graciós que tocaven les maraques al costat de son pare. I des d'ahí pues, vaig començar a la música, com tocava les maraques me van apuntar a percussió i a partir Tindràs d'ahí... alguna foto d'això? Sí. Me la passaràs? Sí, y hay un vídeo en YouTube donde salgo yo ahí. Espera, te lo enseño ahora. Wait un moment. I Teresa vos l'enllaça ara mateix. Qual del 95. Però, tio! Sí.
que està cantant és mon pare. Toma! Yeah! Pues sí, des de molt xicotet. Aleshores, sempre he estat dalt d'escenaris. Ja. I quan avui en dia tinc alumnes o algo i s'enfrontem al pànic escènic i parlem d'aquestes coses, com tampoc les he viscudes jo, és algo que me genera certa inquietud i vull treballar amb els alumnes perquè jo no ho he viscut. No et poses mai nerviós? Sí, em poso nerviós, però és com que és un habitat, és casa. Quan pujo a un escenari m'agrada estar dalt de l'escenari. Entonces, nerviós estic a saco, i estic molt nerviós sempre. Però saps que ho vas a gaudir molt. Però sí. I que no te vas a morir. Claro, i que quan estic a dalt me mola estar a dalt perquè és un espai on te van a escoltar. Correcte, molt interessant, Sí, la mira. teva visió d'artista. I llavors com va anar la teva evolució musicalment parlant? T'apuntaven a l'escola de música, lo típic, feres Preparatori, no? preparatori, mitjà, fins a on has cursat? Sí, vaig quedar estudiant en els cursos superiors i vaig començar en l'escola de música, després als 8 anys vaig entrar a la banda del poble... Als 8 anys, amiga, i als 15 o 16, què eren? En el 2000, avui fa... pues això, 19 anys que vaig entrar a la banda del poble. Déu meu! I encara eres actiu a la banda del poble? Sí, el que passa és que ara estic en un altre poble, en la banda perquè estic en les alqueries, en la banda de les alqueries. Estem, vaja, fantàstic, és molt guai. Que guai. I la banda la porté dins de la Tot pell. corazón. Totalment. I pues això, vaig continuar cursant música, hasta que de repente va a haber un día en el que me vais a dar cuenta, dic, jolín, lo que més m'agrada, lo millor no és la música com a tal, sinó la educació i la música un poc que s'enís de lo convencional, lo millor que no esté en partitures, o la percussió corporal, que tampoc n'hi ha tant de material avui en dia escrit. O sigui, La improvisació. Sí. Molt bé, que guai. I vas anar tirant per allà. I fins al dia d'avui, que eres profe, i feu projectes molt xulos. Sí, M'agradaria que estem m'explicares fent coses molt també els projectes que feu a l'escola de música Sí. i a les altres escoles de primària, no? Pues vamos a ver. Per exemple, les escoles de música treballem per projectes tota l'escola. Per exemple, l'hem passat a fer una pel·li que està en el canal. Sí, el teniu així. Fem moltes coses. En realitat, el que estem intentant a l'escola de música és portar tots els avanços que ha hagut a nivell educatiu dins de l'escola de música, que creiem És que... un problema que passa, que Sí. l'escola de música se queda a un... O sigui, sempre fa el mateix, diguem, no? S'ha quedat estancadeta, jo crec, l'escola de música. I vosaltres intenteu que... Sí, que s'obliga i que agafi aquestes noves formes d'ensenyar. És fantàstic. D'alguna manera no és... Perquè molta gent pensa la tradició no i ara lo nou. No. No. La Una tradició barreja, està superguai. sí. I aleshores n'hi ha que mesclar-ho tot, perquè és que si no, no té ningú sentit que se quedem en lo d'abans. I n'hi ha molta gent fent coses molt interessants, però ens pareixen que són com molt aïllades. O sigui, n'hi ha un projecte superinteressant de llenguatge musical virtual, n'hi ha un projecte molt interessant d'ací, n'hi ha coses superinteressants. Però ens falta cohesionar-les d'alguna manera, que tots els projectes interessants que s'estan fent a partir de les escoles de música se cohesionen i digan, vale, esta és l'escola de música que volem. Igual que en educació reglada, en col·les, instituts, sí que està canviant la metodologia, volem esta nova forma d'ensenyar i vamos con este proyecto a muerte. En escoles de música, pues a lo millor un professor de flauta li agrada esta forma d'ensenyar i la porta a la seva aula, un professor de tal... Però sempre tenim el problema de que són profes o bé que treballen a molts llocs i treballen a lo millor 2 hores així, 2 hores allí. Sí. I és molt difícil fer pinya, és molt difícil treballar junts i anar a un projecte i el més fàcil és tancar la porta de classe, jo sí aporte tot el que siga i després me voy i no faig... Són microsistemes que Sí. se creen ahí dins de les aules d'estudi. Quins projectes d'eixos que tu has comentat t'agradaria destacar? El d'escoles reglades, perquè jo sé que molts dels subscriptors que tinc al canal sou mestres d'escoles de primària i jo crec que els pot interessar també la teva visió, la del teu projecte a les escoles. Pues a dia d'avui estic en un col·legi a Moncofa i fem un projecte de teatre musical i jo estic en qualitat d'assessor i el que fem en el projecte bàsicament és muntar una obra de teatre musical amb els alumnes i els alumnes ho van fent tot. N'hi ha projectes similars ja al País Valencià, n'hi ha projectes molt similars, però en el nostre cas el que destaca és que, primera, que els alumnes són els treballadors. Jo quan vaig estic d'assessor i el meu jefe és un alumne o una alumna És el guia. i és simplement assessorem i acompanyem el camí. I segona, que d'alguna manera
el resultat i els mèrits, i evidentment va ser sempre per a l'alumne. Deixes el treball i deixes agafen el fruit. Són d'aquests projectes que cada un té un rol? Estan el vestuari, estan els guionistes, o fan tots una miqueta de tot? Pues, al final passa una cosa sí, d'això. en principi sí que n'hi ha rols establerts, però al final tots fan de tot, perquè és una classe i el que treballem és en un grup d'alumnes que creen la seva pròpia empresa i si ara jo estic en vestuari però necessiten en escenografia fer alguna cosa concreta, doncs anem ahí. I també està molt bé que no és només des de música, des de l'aula de música, sinó que a dia d'avui ja... Multidisciplinar. Sí, ai, com m'agrada això, que sigui multidisciplinar. I vam començar només des de l'aula de música, el que passa és que ja és el quart any que estem fent-lo i és increïble. En educació física preparen les coreos, claro. En plàstica preparen els decorats, en llengua escriuen el guió, en Claro, informàtica el passen... És que és tot, és que música és que és l'eix vertebral, és que es pot treballar tot. Però això ja ho sabem tots. Però els que no ho saben són els edats, però bueno, no ho trobo. Poc a poc, pas a pas, lo conseguiremos. Sí. I este projecte del teatre musical acaba a final de curs, té una duració o a mitjan curs, o quan dura? Acaba a final de curs perquè el fem amb els alumnes de sisè del col·le, aleshores és una forma, a més, molt xula de despedir-se també ells de l'escola. Quan acaba a final de curs, en maig fem la representació de l'obra musical i després ja fan tots els actes de graduació, els dinars de despedida i els serveix com d'alguna manera lligar-se per a sempre a l'escola, perquè a dia d'avui alumnes que ja estan en quart d'ESO o tercer d'ESO que van fer el projecte fa 4 anys continuen escrivint-me i continuen recordant com va ser això i està molt bé que en maig, quan se representa el musical, ja n'hi ha una part del públic que són exalumnes que venen a veure què hauran fet enguany. I que important és també el teatre, que permet també, jo crec que el pas d'escola a l'institut que fa tanta vergonya, diguem, tanta por, el teatre permet també deixar les pors a un costat i deixar la vergonya a un costat i créixer també. Jo crec que el teatre és que hauria de ser obligatori a l'escola, però obligatori, perquè el poder expressar-te, el poder cridar, parlar, expressar-se és importantíssim. I jo ho he agraït molt. Jo vaig fer teatre, però vaig fer... Però en plan de xicoteta o...? No, en l'escola, clar, és que abans feien primer i segon de l'ESO, no sé si tu vas viure, però feien primer i segon de l'ESO en l'escola, perquè van passar d'una llei a una altra. Jo soc la generació bisagra. Jo vaig fer primer d'ESO en l'escola i segon d'ESO a l'institut. Veus? Com el meu germà també. Doncs n'hi havia optatives, i una d'elles era teatre, i fèiem l'optativa allí en el col·le. I vaig fer de cactus. Que guai! Tu saps el que pot expressar un cactus? Que maravilla! Pues mira, parlant de cactus, me mira el pelo, perquè tinc un grup de llenguatge musical d'adults que el projecte d'este trimestre és crear un conte musical. Ens anem a inventar una història i la història anem a posar cançons i després anem a fer un part de conte musical. Que bonic. I està molt guai treballar amb adults perquè tenen moltíssimes idees i de repent un dia vaig proposar el projecte i a la setmana següent, la següent sessió, va vindre un adult amb un conte escrit que anava sobre un cactus. Aleshores, estem ja treballant en totes les ferramentes necessàries, però la nostra història va sobre un cactus. Un altre projecte? Sí. Que no pares. Tu dorms? Sí, poc, però dorm. Sí. M'ha confessat abans que mira els vídeos de YouTube a doble velocitat, no? Sí. No sé si ho sabeu, però hi ha una opció en YouTube que pots veure els vídeos amb més velocitat o amb menys. I ell els veu en doble velocitat per a tindre temps. Hola! Per a veure tots els vídeos. És que tampoc seguis que... O sigui, no tinc tantes subscripcions actives, però vull estar al dia. Aleshores, hay que... Jope, jo en el meu moño no sé què fer, tu. Sí. Hay que... Pues bueno, a vegades la informació a doble velocitat també se pot consumir. La veritat és que és una cosa molt pràctica. I no res, ara també m'agradaria fer una pregunta de com veus les escoles de música d'ací 10 anys? Creus que anem per bon camí o que... Fuà, esa és una preguntaza. Sí. Les escoles de música d'ací 10 anys. Jo crec que anem pel bon camí. És a dir, no anem a perdre l'actitud optimista perquè si no, qualsevol altra actitud no es portarà a cap lloc. I el tema que veig més important és que molts profes d'escoles de música veuen el treball com algo passatger, no? Que és com, ara me trac uns dinerets per a després ser intèrpret o per a després estar en un altre lloc. Vols dir que pot ser vocacional
no n'hi ha tanta gent. Sí, És més gent que vol dedicar-se a la música exclusivament com a intèrpret. I també és que passa una cosa, i és que quan estudies música i estudies per a ser intèrpret, no t'ensenyen com educar. Aleshores, un intèrpret pot acabar la carrera d'interpretació i després donar classe en escoles de música i realment no ha fet res de pedagogia, o tot el que ha fet és perquè ho ha llegit pel seu compte o qualsevol cosa així. O ensenya com li han ensenyat a ell. Correcte, sí, però això passa també a l'institut. Clar. O sigui, els profes de física o química, per molt màster que hagis fet d'un any, no t'ensenya. Saps el que ensenya? Ensenyar? Ensenyar, tal qual. Aleshores, escoles de música de 10 anys estaran fantàstiques, a més en València perquè és una terra increïble. La Federació de Societats Musicals, que és un poc la que acollís totes les escoles de música, té un centre d'estudis on estan fent cursos i estan beneixant-se molt. Cada escola de música, a més, per exemple, en la meva fan formació de professorat per a que pugues formar-te. Estan beneixant-se moltíssim, sobretot perquè les societats musicals també estan canviant. I perquè no mueren. Clar. Que no caiguen en l'oblit, perquè les generacions ja no són les que eren abans, ni els pares ni els xiquets, i jo crec que s'han d'adaptar també les escoles de música, perquè jo recordo que el meu profe fumava en classe mentre jo cantava la lliçó. Ara això és impensable, És impensable, que vieja que soy. A més, tota la frase, no? No és només el meu profe fumava en classe de música, mentre jo cantava la lliçó. Sí. És com el... Jo m'he quedat en esa part, no? Mentre jo cantava la lliçó, que havies d'anar-te a estudiar de casa, si no te l'estudiaves era una pressió i una ànsia que m'abuela mos passava la lliçó antes d'anar-nos a la música i estava ell en la taula i jo anava en el quadernet i me ficava així al seu costat. En el 42, sí. A més, els mateixos llibres s'utilitzaven tots, o sigui... Els color crema. Sí. Espera't, Han canviat? Sí, ara n'hi ha molts llibres. Ai, m'agradaria veure'ls, és que n'hi ha... Vale, doncs tens... Clar, podria haver portat. Ai, bueno, no ho hem pensat. Bueno, en Almassora fa uns anys van fer... L'equip que estava a Llenguatge Musical va fer els seus propis llibres, aleshores a dia d'avui treballem en llibres propis. Que interessant! Bé, i ara... Ja hem parlat una miqueta, ja te coneguem una miqueta més. M'agradaria destacar una altra faceta d'Enric, que si no sabeu també és youtuber! Yeah! I Valentuber! Valentuber! Exacte. Que moltes vegades jo, quan faig els tallers de booktuber als instituts o a les escoles, pregunte: quants youtubers conegueu que parlen... No, que fan els vídeos en valencià? I fan... I és que no escolten. Perquè se pensen que pregunte quants youtubers de València coneixen. I quants youtubers de València? Jo no sé Mogollón, Errejón... Pincheta era? Perchita. Hola, Pincheta. Un saludo. Quin és? N'hi ha molt... Ui, Albert, que és el Ui, Albert. Ballestax és de Castelló. Qui? Ballestax, el gamer. No la gata de Schrödinger. Correcte. De Castelló. Correcte, sí. N'hi ha molts. Cora, que està en la ràdio també, que fa doblatge. N'hi ha molts. Però que passa en valencià, perquè ja sí tenim un altre. Sí. Subscriu-vos al seu canal. Por favor, t'imagines? Vos deixaré així també o així, a la caixeta de descripció i a les xarxes socials. I vos regalaré un subratllador taronja si vos subscriviu. Bien, regalazo, És molt guai. I això ja va arreu. I, a més, no és que faig vídeos de temàtica musical, que també n'hi ha alguns. Y más que habrá. Lo dejo aquí grabado para obligarme a mi mateixa en el futur. Fes vídeos. És que este xic viatja molt. Sí. Li agrada viatjar. I li agrada viatjar també als Estats Units. Perquè soc conscient que ja havies estat... Sí. alguna altra vegada, no? He estat 2 vegades als Estats Units, sí. I ara és una pregunta que jo te faig. Vas tant als Estats Units perquè creus que eres d'aquelles generacions que t'has criat amb High School Musical i tota esta quadrilla i t'encanta el teatre musical, els musicals, i allí és la cuna dels musicals? Evidentment, o sea, sense ningú dubte. És que... He acceptat. Estats Units és una meravella per això. Altres coses no estan tan bé, però sí, a més hi ha un projecte per anar als Estats Units també l'estiu que ve. No me'n puc apuntar? Pues sí. Sí? Esto, claro. Bueno, vaig anar a fer els levels de Orff. Vas a fer un temps? De pedagogia Orff, uns cursos de pedagogia Orff que se certifiquen. Però els imparteixes tu? No. De alumne. Wow, pedagogia. Jo l'únic de Orff que sé són els xilòfons... Claro, pues jo només coneixia això.
Pero no, Plateats York és meravellosa, és increïble i després d'estar allí, després de conèixer a molts profes d'aquest curs, ja és com, uau, i certifiquen uns nivells, són els levels, molts profes de música de la comunitat han fet aquests levels. ¿Y en van a on? ¿A Los Ángeles? A San Francisco. A San Francisco, chica, pues con si, I és con si se'n va uns 10-15 dies a allí, HMC. claro, i són 10-15 dies allí i fas els cursos i està superguai. Entonces te puedes venir igual. Uy. Sí, molaria molt, o sigui, por molar molaria molt. Estàvem parlant d'això, que t'agrada anar a viatjar, fas molts blogs dels teus viatges, de fet crec que feies uno per dia pràcticament. Sí, en realitat tot va començar, o sigui, sempre que he viatjat, i he viatjat prou en realitat. Home, jo sé Xina, me voy de la risa. Tú ahí en el kimono per el centro comercial, en un micrófono. És brutal. Pues això va ser molt bo, perquè a més anava per ahí i anava fent percussió corporal. I en Xina les xarxes socials que tenen estan molt capades, o sigui, no n'hi ha opció de tindre Facebook, perquè Google no el tenen. I utilitzen WeChat, que és com un Facebook, Instagram, WhatsApp, tot junt, tot junt, no? I aleshores vaig entrar a una tenda i per aconseguir una rebaixa vaig fer un solo de percussió corporal. Què va passar? Que me estaven gravant 3 persones. Pues se veu que van etiquetar aquest vídeo i l'han pujat a la xarxa en el hashtag de localització o el que siga, i després, passejant pel centre comercial, tot el món que me veia havia vist el vídeo i me feien així. No! T'ho jure. És famous! T'ho jure. En 10 minuts te l'has fet viral! Però instantani, en ese lloc, o sigui, no a Xina, sinó en el lloc, que la gent que estava allí, pues, suposo que serien els venedors d'allí, que per saber quins clients n'hi havien i que se mereixava per la zona, pues miraven la xarxa molt de sovint. Que fort. I sí. Doncs això a Xina és un altre dels viatges que podeu veure al seu canal, i parlant de viralitat també vas fer una cançó reggaeton en valencià amb la teva germana, que és així, un beset molt gran, Laia. Hola, Laia, sí. Perquè estava jo pensant Laia, però a vegades m'equivoque. I, joder, què no fas? Pues esa cançó va ser super random, perquè és que en el meu primer viatge a Nova York vaig escriure un musical. Entonces, és que són moltes hores. Sí, són moltes hores. I estava com inspirat i li vaig regalar un musical que va ser un regal per a la meva germana. Li vaig escriure d'ella. És un musical per a una sola persona, no necessita més. Brutal. I aleshores tenia el musical ell, que de fet encara no l'hem representat, està encara guardat en el calaix esperant que el puguem fer. I les cançons no les havia donat així. I un dia de repente, investigant per el Logic, que és l'editor d'àudio que utilice, de repente, nuevo paquete de sonidos disponible. Paquete de sonidos latinos. Y vais a ir un paquete de sonidos latinos en el Logic. Y vais a decir, pues vamos a hacer una canción reggaetón en valencià de el musical. Entonces, la lletra forma part de la cançó original, que no és en reggaetón. Entonces van fer una versió en reggaetón que ahí cita abans la versió que la cançó original. La cançó original està en un calaix guardada. Y vam gravar la cançó en diumenge i vam gravar el vídeo en dilluns. O sea, en 2 días lo hicimos todo. Y... Ay, me está viniendo una idea. Vale. Y ahora crear una... Además, yo tengo... Vaig a deixar de gravar, espera. Bé, continuem. Doncs això, podreu veure molts tipus de vídeo al canal d'Enric i m'ha comentat abans, bueno, avui ho has comentat també, que seràs més actiu ara i penjaràs més coses sobre musiqueta. Tant de bo, però sí, la idea que sí. M'agradaria que fes una demostració de la teva habilitat de percussió corporal. Oh yeah. Però com pots? Com pots? Però quina botxeria! Sí, y me has pillado en frío. En frío? Ara jo. Vale, va, atenció. Sí. Que guai! Toma ja! Val, doncs ja has fet la demostració.
presentació i ara m'has dit que me dus una sorpresa. Sí, he portat una cosa que no tenc ni idea. L'he contat un poc, però... Jo no he vist res, no tant. La idea és la següent, perquè la Patapum fa reviews i ressenyes de contes i de llibres i després també conta les aventures de Jordiet i narra contes. Aleshores, la idea és que te vaig a portar un conte que no coneixes i vull que expliques, pues, que contes les primeres fulles. Vas a fer un spoiler d'un conte, ¿vale? Vull que expliques el conte, com si estigueres narrant el conte, ¿vale? O sea, l'he de llegir? Claro. Del que tu m'has dut? Sí. Ai, vale. Preparat, és un llibre que va a llegir-lo i mos va a contar el conte. No, miri! Ah, vale. ¿Es estrena mundial? Es estrena mundial, casi. Te obri per la primera fulla i no el mires encara, eh? No. És estrena mundial... Estic mirant la pols que tinc. Molt bé. I este és el llibre que va a contar-nos, ¿vale? I que va a llegir-nos. És un llibre musical, que té partitures també. I ahí va. Així el tens. A veure, conta'ns la història. Així tens la història, pots llegir-nos. Si mires els dibuixos, pues ja saps que va d'unes òqueres i tal, però... A veure, quan vulguis. Doncs, mira, hi havia una vegada un parell d'oques que estaven tan tranquil·les al seu llac. I una, que es deia Lluïsa, li va dir a Paola: Lluïsa i Paola. Paola! Que tens una ploma de color lila! Ai! Per què tens una ploma de color lila? I ella va dir: pues no sé. Mira la cara de... Perquè Paola parlava així. ¿Continúe? Sí, claro. Lluïsa i Paola. Mira hermoso. Así está. Ahora el curso digo ¿cómo está? Mentrestant, Eso es la llauraora, que tenia el llac, que vivia al costat del llac, anava llaurant les seues hortalisses, les seues verduretes, en un dia molt calorós d'estiu, molt calorós. I va pensar: quina calor que fa. La meva àvia em va contar que si aconseguies una ploma lila, et refrescaries, però bueno, Una cosa, barbaritats. perquè quan la mous, no mou solament una miqueta d'aire, sinó que mou molt d'aire. O sigui, és com un ventilador per 1000. És com té una herència, no? I sa ploma recorda coses d'altres plomes de tots els animals i agafa la seva força per a ventilar-te a tu, no? Exactament, així com sembla que t'has Perquè llegit el conte. sí. Continuem! Clar! Així estan Lluïsa i Paola, crec. Així estan. Ahí estan Lluïsa i Paola, que han escoltat a la llauraora, i això és la casa de la llauraora, i han dit: ja que tens una ploma lila que no vols per res, perquè no te pega en el outfit que portes, perquè blanc i lila... No, blanc i lila, no. Pa una cofradía de Semana Santa, Sí, que van en capuchinos i això, blanc i lila, preciós. però en Xina no. Però en Xina no. Perquè és xino, això. Claro, no és cappuccino. Sí? Sí. Esta fulla és molt curta, esta no té més. No té més. És bon xalet que té la llauraora, Continuem. I què va passar? Que Lluïsa i Paola van cridar unes cosines seues per a contar-los el que els havia passat. I volien demanar-los consell. Què fer? Com se diuen les cocines? Leonor? Parlava català? Sí. Ah, vale. I Rosaura. Leonor, Rosaura, Paola i Lluïsa van fer una reunioneta i van dir: a veure, que la llauraora vol la ploma lila, però que li l'aneu a donar així com així? Tu penses que la llauraora tornarà a aparèixer en la història, no? Això és el que penses. Estàs ja adelantando. No, bueno, o sí, no sé. Claro, no conoces el conte. És el que diu en el conte, jo no estic dient mentires. No, tota la raó. I van dir: mira, tenim així uns xiquets que ens fa falta anar al màster, al curs d'Orf en San Francisco. Has de pronunciar-lo San Francisco. San Francisco. Llavors ens fa falta diners, perquè no li veneu esta ploma tan exclusiva a la llauraora si té tanta calor, segur que té molta pasta. La ploma lila. Ploma lila. I va dir: ah, sí, claro. És el... Bum! I què va passar? Que li van vendre la ploma per un dineral. Un dineral, molt dineral. I la ploma li donava tant d'aire, tipo a lo Beyoncé, en concerts, que estava tan fantàstica i tan sexy la llauraora. Beyoncé o Paulina Rubio, perquè que no se peguen les referents. Paulina Rubio i Yo Sigo Aquí era un ventilador. Sí, claro, Paulina Rubio. Doncs que un altre llauraora es va fixar amb ella. Wow. I bum! Es van casar i van tindre un fill. Que estava pujant del bou. I de color lila, perquè gràcies a la ploma, clar, va passar tot això. Les coses passen per alguna cosa, sempre.
Este cuento no s'acaba mai. Esta I seria- conte contat! Conte acabat! I a més, el títol del conte, evidentment, com se pot veure en la portada, és La ploma lila. Molt bé. eso. Jo quan viatge a Xina també me compraré algo. Claro, una ploma lila. Doncs bé, patapuns, fins així el vídeo d'avui. Espero que vos hagi agradat. Per favor, subscriviu-vos al seu canal, seguiu-lo a les xarxes socials, que és molt divertit, fa uns vídeos molt guais. Molta qualitat. Activeu la campaneta per no perdre's ningún vídeo de la Patapum. Exacte, jo això mai ho dic. No? Pues és que n'hi ha que activar la campaneta. És que no vull ser pesat, tampoc. Però sí, vosaltres activeu-la. Així que a veure que arriba el vídeo t'apareix la notificació. Patapum ha pujat el vídeo. Molt bé. I si vos ha agradat, feu-li m'agrada, comenteu als comentaris i compartiu amb qui considereu que li pot. Sí, perquè si ho comenteu en casa, pues no s'enterarà ella. Però si ho comenteu als comentaris... M'enteré si vos agrada o no, que és guai això. M'enteré, mai millor dit. M'enteré. Fem el adeu patapum.